Barcelona ha decidit que parlar català suma punts. No és un dret ni un deure ni una herència. És una habilitat opcional, com el francès, l'anglès o l'italià. El català, la llengua de la ciutat, la llengua dels carrers, la llengua dels morts que ens miren, ara competeix per mèrits administratius. 2 punts si l'evites, 4 si el pronuncies bé, 10 si encara t'atreveixes a defensar-la i la comissionada ho celebra. Com si fos un triomf, no un diagnòstic, com si premiar la llengua fos salvar-la, quan en realitat l'estan embalsamant lentament amb somriures institucionals. Més català a les platges, diuen. Mentre a la ciutat s'ofeguen anglès tècnic i francès turístic. A Barcelona, la ciutat que va néixer parlant amb ànima, i ara negocia amb accent. És deliciós, però no passa res. Potser un dia, quan ja no en quedi ni rastre, algú recordarà que aquesta llengua com un eco suau entre 2 onades. Llavors, finalment, tots podran descansar tranquils. El català ja no molestarà ningú.